Bon dia a tots i totes. Jesús, me sents? Val, perfecte. Bé, si us pareix, comencem este plenari extraordinari per a l'atorgació de les creus de Santa Llúcia, disculpant la presència de Jesús Ortí, que estava d'un viatge ja programat i no podia assistir, i en la presència de Jesús Lecha de manera telemàtica. Bé, doncs comencem en l'únic punt de l'ordre del dia, en la lectura de les dues propostes per a l'atorgació de la Creu de Santa Llúcia el pròxim diumenge 7 de gener, dia de Sant Julià. En primer lloc, la primera proposta la llegeix la regidora Ruth Martínez. Gràcies. Bon dia a tots. Proposta de l'Alcaldia d'atorgament de la Creu de Santa Llúcia a José Antonio Aguilar Sorribes. L'Ajuntament de Morella va aprovar en sessió plenària l'11 de novembre de 2004 el Reglament d'Honors i Distincions de la ciutat de Morella amb l'objecte de regular tot el que fa referència a la concessió de distincions per reconèixer aquells especials mèrits, qualitats i circumstàncies singulars que ajuden a enriquir la ciutat, a enaltir i projectar el seu nom. La ciutat de Morella i l'Ajuntament, com a representació seua, té la voluntat de ser agraïda amb aquelles persones i col·lectius que li presten serveis i ajuden al seu enriquiment des de les distintes formes de l'activitat humana. En aquest sentit, l'article 1 del citat reglament estableix les distincions entre les quals figura la Creu de Santa Llúcia, desenvolupada en l'article 16 i reservada, entre altres consideracions, per a persones o entitats que hagin contribuït amb la seva dedicació i esforç als èxits en el treball, la cultura o l'esport. És per això que, primer, les tradicions són uns dels valors més importants que tenim com a morellans. La nostra història i patrimoni van lligats de la mà sempre i ho han anat al llarg dels segles. No entenem l'existència de Morella, el nostre poble, sense la presència al seu capdavant del castell, les murades o l'església, els seus carrers i les seues cases. Però res de tot això tindria sentit sense la seva gent, sense totes aquelles persones que ho han fet arribar fins a nosaltres. De la mateixa manera que ens han fet arribar fins als nostres dies el nostre patrimoni folclòric, un dels més importants i reconeguts arreu del territori valencià i nacional. Morella compta des de fa segles amb una tradició, unes festes insuperables d'esforç i de col·laboració, d'estima i de devoció. Unes festes que han travessat períodes de guerra i de pobresa, aguantant gràcies a totes les persones que han posat el seu gra d'arena per a poder continuar endavant, passara el que passara. Sense elles, ara Morella seria un poble amb un castell, però molt més pobre d'esperit i de germanor, convivència i orgull. Festes com el Sexeni o l'Anunci, les dues grans que tenim com a morellans, ens fan ser poble, ens fan ser una comunitat unida i lluitadora. Aquestes festivitats, eixides de la devoció per la Mare de Déu de Vallibana, ja han traspassat les fronteres de la religió. Ens uneixen cada 6 anys, com ho fa cada any la rogativa, on tothom participa per aquesta devoció i per aquesta unió com a poble. Totes aquestes festivitats i moltes altres tiren endavant per la inversió de temps i empeny de molts veïns i veïnes. Sempre es van renovant i les persones col·laboren més en unes edicions que en altres. Per alguns han estat des de fa dècades al peu del canó, per a salvar en ocasions i temps difícils la seva celebració i per fer-les més grans en temps de bonança. Una d'aquestes persones ha estat José Antonio Aguilar Sorribes. Morellà, de 73 anys, porta tota la vida involucrat en la festa i les tradicions de Morella. Durant quasi 40 anys va exercir de professor, especialment de valencià, però també sent pioner i promotor en l'àmbit de la fotografia, quan s'havien de revelar en aquell quart fosc. Per les seues classes han passat desenes de generacions de morellans i morellanes, la gran part pel col·legi, l'edifici Colomer Zurita, i ja els últims pel nou IES Els Ports, on es va jubilar en 2019. Fora d'aquesta feina, sempre ha estat involucrat en les festivitats que eren per i per a la Mare de Déu de Vallibana, la rogativa, el rosari, l'anunci o el sexeni.
En totes elles està sempre col·laborant perquè el poble de Morella continuarà endavant amb les seues festes, tradicions i devocions cap a la patrona. Segon, atès allò que disposa l'article 16 del Reglament d'Honors i Distincions, segons el qual la Creu de Santa Llúcia és una distinció que la ciutat podrà concedir a les persones, empreses, entitats o col·lectius a qui vulgui donar les gràcies per la construcció de la ciutat a través de la seva feina diària, el manteniment de les tradicions i costums de la ciutat, la millora de l'activitat econòmica de la ciutat, la difusió i la promoció de la cultura, la conservació del medi natural, el paisatge i el patrimoni cultural, la dedicació i l'esforç o els èxits en el treball, l'estudi, la música o l'export, la vocació pedagògica o sanitària, la dedicació a la investigació o a l'animació sociocultural, la millora de les condicions de vida tant dels veïns de Morella com arreu del món, així com la integració social dels nouvinguts, la bondat i la rectitud en l'activitat pública o privada. És per això que en aquest any sexenal i considerant que José Antonio Aguilar Sorribes reuneix amplament els requisits, a proposta de l'alcalde, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Concedir a José Antonio Aguilar Sorribes la Creu de Santa Llúcia, màxima distinció de la ciutat, en reconeixement a la seva tasca, d'acord amb el que estableix l'article 16 del Reglament Municipal d'Honors i Distincions de Morella. Fer lliurament de la distinció el proper dia 7 de gener, dia de Sant Julià, al si de l'acte cívic en commemoració de la nostra acta de naixement com a poble. Moltes gràcies, Ruth, per la lectura de la proposta per part del Partit Socialista. Fem les dues a la vegada? O... No, si ho faré, votem una en una. Vale. Bueno, bon dia, primer que res, moltes gràcies. Jo sempre m'agrada dir en este plenari, ho continuo afirmant, que crec que és una bona forma sempre de començar l'any, ja que des que se va aprovar les màximes distincions de la ciutat, crec que és important, no? Este reconeixement, esta posada en valor i este agraïment cap a les persones, cap a les entitats que han deixat el seu granet d'arena, el seu temps, la seva estima en fer coses pel seu poble, no? Per aquest poble que compartim. La veritat que són moltes, de fet, les persones i entitats que mereixen i que podrien mereixer i rebre esta distinció. Per tant, donem suport des del grup socialista a les dues distincions i, en primer lloc, la que acabem de tractar, en aquest cas, a José Antonio Aguilar Sorribes. Com vaig tindre ocasió ja de dir-li ahir personalment, gràcies per tot el que ha portat a Morella i continuarà portant, i enhorabona per este reconeixement. I, a més, molts dels que estem així crec que l'hem tingut com a mestre, com a professor, i també durant el temps d'alcalde també dir que he comptat en la seva col·laboració i la seva implicació en moltes de les qüestions que acaba de relatar la regidora i que reflecteixen en aquesta proposta d'atorgament de la Creu de Santa Llúcia. Així que, com dic, gràcies i enhorabona, i com dic, és una bona manera de començar l'any posant en valor i agraint a les persones en aquesta Creu de Santa Llúcia. Molt bé, moltes gràcies, Ramsès. Jesús, alguna qüestió? Sí, molt bon dia. Se sent? Sí. Molt bé. Ser agraïts és una manera que tenim de reconèixer tot allò que les persones han donat el millor de si mateixa per a contribuir al creixement de la ciutat i també per a dotar-los d'uns millors serveis públics. És una obligació cívica que nosaltres any rere any renovem i que avui és una molt bona manera també de començar l'any. José Antonio és una d'aquestes moltes persones il·lustres que té Morella. És un molt bon home, una persona de profunda vocació de servei públic, tant en la impartició de càtedra des de les seues classes o bé en la recuperació o el manteniment de molts dels nostres rics patrimonis culturals. José Antonio enalteix en el seu espírit de superació l'amor de pertanèixer a Morella en paraules mayúscules, m'atreveria a dir, i amb molt d'orgull. La Mare de Déu de Vallibana no sols és un referent religiós i espiritual,
és el que manté viva la flama de l'esperança tant en el present com en el futur. Un denominador comú que transcendís a tots els que tenim en un moment determinat una responsabilitat pública i que més enllà d'això estan les persones que detrás ho sustenten. Distingir avui a José Antonio contribuís de manera molt decisiva a que este any sexenal pugui tindre un èxit rotund. Per això, per part del nostre grup, agraïm, reconeixem la distinció que a proposta de l'alcalde recaurà este dia del patró de Morella en José Antonio Aguilar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jesús. Efectivament, jo crec que, com han dit els dos portaveus, en aquest cas, és importantíssim, no?, el reconèixer als morellans i morellanes la tasca que fan, que realment la gran majoria, per no dir tots ells, ho fan de forma desinteressada, no?, treballant per el seu poble, perquè des de ben menudets han mamat allò de ser morellans i morellanes i que han de treballar i lluitar i voler i estimar el seu poble. Jo crec que això és el més bonico i també per lo qual estem tots així sentats en este plenari també. Per això, estes creus de Santa Llúcia i en concret a les dues persones que ho donem avui, ara parlant, per exemple, abans de José Antonio, jo crec que és molt, molt important, no?, que se reconegui el treball que han fet, que òbviament això no vol dir que haguem de deixar de fer-lo ja, però que sempre tenen, com saben, les portes de l'Ajuntament obertes i la seva ajuda sempre serà benvinguda com ho ha sigut fins ara. I a José Antonio, com ja li ho vam dir en el dia que el vam citar per a proposar-li de poder donar-li esta creu de Santa Llúcia, sempre li ho ha reconegut, no? Sempre jo crec que tots li ho hem reconegut la feina que ha fet per el sexenni, per les rogatives, òbviament en tota la seva etapa educativa en què quanta gent hem tingut a José Antonio de professor. Ha sigut una persona que ha lluitat molt per este poble, ha lluitat molt per la Mare de Déu de Vallibana, per tot el que té a veure, també des de ja fa anys com a arxiver, per exemple, de l'Arxiu Prestal, que és una tasca també importantíssima, on s'han recuperat i organitzat i documentat documents de la Basílica Arxiprestal, i jo crec que totes aquestes tasques de persona en persona, de veí en veí, de generació en generació, són les que al final es fan arribar fins al dia d'avui, les tradicions, la cultura, el patrimoni, i per això mateixa des d'ací també li volem donar les gràcies, no? Les donarem el dia de Sant Julià, les gràcies com a morellà, com a veí, i que esperem que continuï treballant en tots nosaltres durant molts anys. Així que, si no hi ha cap qüestió més, passem a la votació. Vots a favor de concedir la Creu de Santa Llúcia a José Antonio Aguilar Sorribes. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. I passem a la lectura de la segona proposta per part d'Anna Belén Soro. Bon dia a tots. Ho faré un poc més resumit, no? Proposta de l'alcaldia d'atorgament a la Creu de Santa Llúcia a Mariluz Blasco Querol. Els Reis Mags, els Reixos, els Tres d'Orient, a Morella tenen molts de noms i ens podem referir a ells de moltes maneres. Però tots aquells noms ens evoquen al mateix, a una tradició ja arrelada a la ciutat. Una tradició que hem convertit, entre molts de morellans i morellanes, en una festivitat de les més importants i rellevants en el calendari anual morellà, ja equiparada per participació, temps, memòria i devoció a altres de molta major antiguitat, com la nostra benvolguda Fira, la Setmana Santa o el Corpus. Aquestes són dades marcades en el fix al calendari. Però aquesta celebració, igual que la resta, és viva i és forta gràcies a les persones, molts de veïns i veïnes que en les darreres dècades han lluitat, cada un des de la seva posició i possibilitats, i treballant per ella de forma desinteressada i passional. Des que entre 1910 i 1916 s'iniciara, segons la revista de Vallibana, les primeres cavalgades, que tot i suspendre's algun any pel fred, han arribat fins als nostres dies en plena forma. És actualment quan, després d'anys de lluita i de treball,
desinteressats de molts de morellans, la cabalgada ha abastat la seva màxima esplendor i els reixos, xambelans, odalisques, patges de caracòrum, arriben cada 4 i 5 de gener amb força. Aquest és un treball pels menuts. Totes les persones que col·laboren ho fan per ell, perquè a nosaltres ens ho han fet així. I ara tots volem que la il·lusió es mantingui sempre viva i expectant. Però igual que es cuida els xicotets, s'ha de fer amb els més grans de cada casa. Els més majors de... Perdó. Sí, els més majors de cada casa amb cura i dedicació que ens han portat fins ací. Perquè la missió és cuidar a totes les generacions del poble, donar vida i esperança als més joves, i felicitat, activitats i cuidados als més majors. Un treball i dedicació que és en el dia a dia, però que també s'ha de treure cada 6 anys en el sexenni amb la seva organització. Una de les persones que ha estat en les darreres dècades treballant aquest aspecte ha estat Mariluz Blasco Querol, qui ha lluitat perquè els més majors d'aquest poble tingueren uns serveis i unes activitats de qualitat. Ha treballat per a conservar les nostres festes i tradicions com el sexenni i per fer més gran i especial cada any la cabalgada dels Reixos. Ella, juntament amb el seu home, Toni, que es va deixar fa uns dies, han lluitat juntament amb l'organització de la cabalgada perquè aquesta fora sempre un poc més gran que l'any anterior. És per això que en aquest any sexenal, a les voreres de l'arribada dels Reis Mags i considerant-se que Mariluz Blasco Querol reuneix àmpliament els requisits a proposta de l'alcalde, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Concedir a Mariluz Blasco Querol la Creu de Santa Llúcia, màxima distinció de la ciutat en reconeixement a la seva tasca, d'acord amb el que estableix l'article 16 del Reglament Municipal d'Honors i Distincions de Morella. Fer lliurament de la distinció el proper dia 7 de gener, dia de Sant Julià, al sí de l'acte cívic en commemoració de la nostra acta de naixement com a poble. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Ana Belén. Ramsès? Bé, moltes gràcies. Com he dit anteriorment, este ple sempre és un ple especial, important, sentit i necessari. I entendran que per a mi i per als meus companys parlant de Malú encara ho és més. Per tant, vull dedicar-li unes paraules que són cap a una companya, cap a una persona que ha sigut 20 anys regidora en esta casa de tots els morellans i morellanes, com és l'Ajuntament, i evidentment, com no pot ser d'altra manera, i entendreu, aquestes paraules també són cap a una amiga. A la vegada, com vam registrar ahir, ens agradaria que se poguera incloure en la proposta de l'alcaldia, en el document oficial d'atorgament, un paràgraf fent referència als 20 anys que ha estat, com dic, com a regidora de la Casa de tots els morellans i morellanes, treballant pels nostres veïns i veïnes, ja que entenem que és important que se faci constància, aunque sigui breument, perquè és molt difícil resumir el que són 20 anys treballant a la Casa de tots els morellans i morellanes. El paràgraf que hem traslladat, que vam traslladar ahir a l'alcaldia i que proposem que se pugui incloure i que aniria al final del primer punt que acaba de llegir Ana Belén, seria el següent. El treball pel seu poble i la vocació de servei públic va fer que Malú, com l'anomenem de forma entranyable i amb molta estima, en 2003 donara el pas endavant per ser regidora de l'Ajuntament de Morella. Ha sigut fins a 2023, ni més ni menys que 20 anys, que ha gestionat àrees tan importants per a la qualitat de vida de tots els veïns i veïnes com benestar social, gent gran, salut, solidaritat i tradicions. Gràcies en gran part al seu treball podríem destacar, entre altres, l'impuls i posada en marxa del centre de dia o estos últims anys el suport social i sanitari front a la pandèmia de la Covid-19. Suport i col·laboració en tot el teixit social i associatiu del municipi, en les nostres festes i tradicions, com les anomenades anteriorment, i també destacable el treball en el Consell de Solidaritat amb la ferma aposta pels projectes de cooperació amb els que més ho necessiten. Com dic, ens agradaria que pogués ser inclosa també aquest paràgraf en el que és la proposta d'atorgament de les creus de Santa Llúcia. I com dia, parlant de Malú, és parlant d'una companya i de Malú podria dir moltes coses, m'omplir d'emoció,
perquè a part ho faig en nom de tots els companys que hem compartit molt de temps així. Parlar de Malú és parlar del cor pels demés. Ha tingut una dedicació extraordinària amb el seu poble i coneixent-la, ara des de fora de l'Ajuntament, i tot i que, evidentment, són moments difícils els que li toquen viure i estem al seu costat, continuarà de valent fent aquest compromís i el treball pel seu poble. Honradesa, sentiment, estima, els detalls, que importants són els detalls. Pensar en la gent per a nosaltres i per a tots crec que són sinònims de Malú. Una lliçó constant d'entrega per Morella i de la verdadera política en majúscules. El seu pas des de 2003 per aquest Ajuntament ha deixat una empremta evident de millora del benestar per a la gent, d'impuls de col·lectius, de les tradicions o la solidaritat. Un testimoni i una herència que sempre la tindrem ahir per a totes i tots. Parlar de Malú és també fer-ho de Toni, que malauradament ens ha deixat massa prompte i l'enyorem. Allà on estigui crec que estaria ben orgullós d'este reconeixement, que jo diria també que este reconeixement té una gran part d'ell. Com dic, enhorabona, Malú, tu mereixes esta Creu de Santa Llúcia. Gràcies per tot el que has fet i continuaràs fent per Morella. Moltes gràcies, Ramsès. Jesús. Sí, els Reis Mags no sols són referent en l'activitat social i religiosa de Morella, sinó també de tota la comunitat. Tots els que ho han vivit a lo llarg de la nostra vida sabem lo especial que és esta nit i que avui tindrem ocasió de renovar novament. Celebració més que centenària a Morella, com bé s'ha dit, gràcies a persones, moltes d'elles anònimes, que avui es personalitza aquest reconeixement en una d'elles que durant diverses dècades s'ha dedicat en cos i ànima a contribuir de forma decisiva a que es poguera permanèixer aquesta tradició i, si més no cap, inclús a que siguera més lluïdora, no? Toni i Malú, Toni, rebran el diumenge un just reconeixement a tants anys de dedicació, per desgràcia, aquest any en un moment tan especial, no? Les persones que en algun moment de la vida ens dediquem al servei públic són les que moltes vegades concitem l'atenció, però detrás d'aquestes persones n'hi ha altres que són anònimes, que són les que estan a casa, les que ens ajuden en els moments més difícils i que, com bé s'ha comentat, ells era Toni. Per tant, des del nostre grup, perfectament se pot incloure la proposta d'esmena que ha fet el Partit Socialista i apoyem novament la proposta que ha fet l'alcalde de distinció per a la Creu del diumenge. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Jesús. Jo crec que Malú al final és una altra d'aquestes persones que ha demostrat l'amor pel seu poble, l'amor pels seus veïns i veïnes. Jo crec que això ho tenim tots més que clar. Ha dedicat una bona part de la seva vida, una gran part de la seva vida en aquests últims anys, desinteressadament, als veïns i veïnes, a les festes, a la gent de Morella, i per això creiem tan important el poder reconèixer-li-ho enguany, no? Òbviament ens hauria agradat que fos d'una altra manera, ens hauria agradat que Toni estigués ahí i poder reconèixer els dos, però no ha pogut ser. Encara així volíem, òbviament, que Malú pogués rebre este reconeixement de part de l'Ajuntament, de part de tots els morellans i morellanes, de part dels tres grups polítics, òbviament, que jo crec que al final del que se trata és de que som tots veïns, tots hem de lluitar per el nostre poble, per la nostra gent, i ho ha fet durant molts anys. Jo crec i estic convençut de que seguirà fent-ho, seguirà ajudant en el que pugui, i així és el que ens agradaria, suposo que a tots, que continuaré fent en la mesura de tot el que pugui, i aquesta bona voluntat i aquest bon cor que ha tingut sempre. Des d'ací també, òbviament, agrair-li a Malú i a Toni tot el treball que han fet i durant tots aquests anys,
també en especial, com diem en la proposta, en la cavalcada dels Reis. Hem estat molts anys ahí treballant i realment és un orgull, jo crec que per a tots els morellans i morellanes, en el que s'ha convertit, en tota la gent que hi ha per a la cavalcada dels Reis ajudant a que això sigui possible, que al final són moltes desenes de persones i Malú ha sigut i Toni dos d'elles que han estat en estos últims anys lluitant per a que tot això continuarà endavant i per a que cada any anirà a més, no? Per a que els xiquets i xiquetes de Morella, per a que al final tots, eixa nit, tinguérem eixe cor ple d'il·lusió i oblidarem els nostres problemes per unes hores per a disfrutar d'un Reixos, d'una cavalcada, d'una cosa tan bonica com esta. Gràcies a Malú, gràcies a Toni per tot el que han fet. El dia 7 els ho tornarem a dir i els agrairem una vegada més tot el treball que han fet i la bondat i la generositat que han demostrat durant tots aquests anys. Per tant, si us pareix, passem primer a votar l'esmena i després votem la creu. Vots a favor de l'esmena. S'aprova per unanimitat. I vots a favor d'atorgar-li la Creu de Santa Llúcia, màxima distinció de la ciutat, a Mariluz, a Malú, Blasco, Querol. S'aprova per unanimitat. Bé, moltes gràcies a tots i totes per la seva assistència, per les propostes, per les paraules. Jo crec que més que justificades d'agraïment a les dues persones que avui hem reconegut i ens veiem en tots i totes el dia 7, Sant Julià, a tots els actes, a la missa, a la professó i després a l'atorgament de les creus. Moltes gràcies. Als Reixos.